Hola família! Hola família! Benvinguts un dia més al canal d'aquest Blogbus que ja és dia 9 i abans de començar no us oblideu de subscriure-us, de donar la campaneta i després tenim el Clap Clap, que és una plataforma que si tu vas i li dones un clap, doncs ens ajudes a seguir mantenint el canal. Clap Clap Clap! Clap Clap Clap! Molt bé, Colombino. Aleshores, anem a fer un resum del casal especial. Doncs avui hem començat el... Jo m'he apuntat i el meu germà Pepino també. Com els germans petits tenen descompte quan venen tot el dia sense el Pepino, que ja té l'edat, també s'ha apuntat. Aleshores, a les 9 del matí, el que hem fet primerament és començar pel tema del circ. I com que hi havia alguns, uns quants, que ja fa temps que venen, el que els agrada fer quan venim a fer circ en el casal, com que la classe és molt llarga, a part de la part tècnica, el que els agrada fer és una mica de teatre, fent números de circ. Així que hem fet una mica i una mica. En acabar, ja eren com les 11 i pico, o sigui, ja era bastant tard, i hem decidit que fèiem una parada tècnica per esmorzar per després anar a decorar l'arbre. I com ha anat? Doncs ha anat molt bé. Hem agafat, teníem el nostre arbre, les nostres boles i d'això, i ho hem posat superbé i supermaco, perquè a nosaltres ens agrada que els nens també participin. Aleshores, nosaltres hem agafat i hem decorat el vidre, decorem també, posem fotos del Nadal, que anem fent a poc a poc, no ho fem tot el mateix dia, i ells ens agrada que decorin l'arbre, així també s'ho senten seu. Sí, hem decorat l'arbre, mega mole, i quan hem acabat l'arbre, aleshores hem fet el calendari d'advent. Sí, que aquest any, com ja hem explicat en altres vídeos que podeu anar-los a veure, doncs funciona d'una manera diferent, que és que cada dia han d'obrir una finestra i han de fer una prova, i si la prova la fan bé, el cofre màgic els hi dona una sorpresa. Sí, ens ha donat perquè ho hem fet molt bé. Ja, clar que sí, però ho hem fet superbé. Ja ho veureu. Bueno, ja penjat tot a l'Instagram, a mesura que anem fent vídeos i anem fent coses, perquè anem una miqueta de feina. Però no passa res. No passa res. No passa res. Després del calendari, què hem fet? Teníem una missió. Molt important. Molt important. Hem fet els nostres tions de Nadal. Nosaltres anem al càmping i coneixem un llenyataire que va tallar troncs de l'arbre màgic. Sí, del seu arbre màgic. I així, llavors ens va dir, oi, això ho hem de tirar, no sé què, fer fusta, fer llenya. I nosaltres vam dir, escolta, podem emportar uns quants per fer tions? I ens va dir, oi, tant que sí, en francès, així. Oi, tant que sí. Oi, tant que sí, clar, que podeu portar-vos uns quants de tions. Com parla igual que el frigo. Perquè som de la mateixa zona. Sí. Nosaltres vam agafar, ens els vam emportar i avui els hem fet. Però què passa? Què passa? Doncs perquè un troc funciona necessita la màgia. I nosaltres ens vam anar a buscar això, perquè ens va arribar una carta que aneu a un lloc i això, ens vam trobar això, amb aquesta carta. Diu, estimades Maria Aurora, hem sabut que fareu uns tions màgics aquest dia 9 de desembre al casal especial de la Colòmbia. Sí. Necessiteu la màgia dels minairons, que els minairons són uns fullets del bosc que viuen als Pirineus. I necessiteu això perquè funcioni. Us hem deixat un cofre amb la màgia del minairó llaminer de la ciutat del Nadal. Ostres! On és Nadal tot l'any. Vaya tela! I diu al final, esperem que la vostra missió sigui un èxit i que molt aviat tinguem tions nous pel món. Atentament, minairons de la ciutat de Nadal. Doncs això hem agafat, ens hem fet els tions, hem fet les barretines, aquest encara no en té perquè està a la fàbrica... Un procés. Està a la fàbrica de barretines, els altres ja posarem fotos que han quedat superxules, i llavors, clar, amb la caixa aquesta i la màgia dels minairons, mireu, la tenim aquí. La pols màgica, no sé si en queda, perquè n'hem fet servir. Sí, en queda. Tenim aquí. Me deixa veure. Quanta pols màgica queda. Jo també. Pepino, que sortiràs volant. Doncs aquí ho tenim. I ara hem d'esperar que el dia 24 o 25, depèn, ens cagui. Ens cagui, exacte. Hem estat aquí, hem fet tot un ritual i us posarem imatges de com ho hem fet això. I després ens n'hem anat una estona al parc, que és molt important en els casals, a no ser que plogui a bots a barrals o que hi hagi allò, unes ventades que se t'aixequin els nens a terra. Si no és per això,
ens va molt bé sortir una estoneta al parc, ens toqui l'aire, jugar lliurement, relaxar-nos per després venir, hem dinar. Que descansin. Exacte. I vinguin a dinar tranquils. Nosaltres sempre tenim una política que és que després de dinar no es fa exercici físic, es fa tranquil·lament, es descansa, es fa la digestió, és temps per llegir, per exemple, o ells avui han decidit jugar, han estat jugant amb el Colombino, amb tots els altres ninos, amb moltes coses. Amb les caniques. Exactament. I després, a les 3 de la tarda, hem fet galleta. Bueno, ja estaven fetes. Aquestes no les hem decorat, perquè ells s'han aportat les seves, però vam fer galetes i avui les hem decorat amb royal icing d'aquest. Royal icing. I amb unes coses que són com de pols màgica. Saps el que t'ho vull dir? No sparkle. Sparking. Sparkle. Parking. Bueno, que en català i en castellà sé com es diu. Doncs això, que pues... el confeti aquest, una mena de confeti que els hi poses a damunt. A damunt i ja està. I ja hem acabat el dia. Exacte. Després d'això ja ha sigut ja quasi l'hora de venir-los a recollir. Hem estat fent, perquè ja tenim la digestió una mica avall, hem estat fent mentre esperàvem els pares una mica de verticals, perquè últimament s'ha de dir que la Colombina... Des de que s'ha posat un repte de verticals que ja explicarem, estan entrenant verticals. Ja us ho explicarem. I res, ja està, fins aquí. Aquest ha sigut el dia. Este es el pescado vendido. Exacte. Ens ho ha passat molt bé, hem estat molt tranquils. Tots els jocs, les activitats, jo crec que han funcionat molt bé. Sí. El moment ritual màgic, la pols màgica d'això. Eren poquets avui també, sí. Perquè la gent ha aprofitat i molta gent se n'ha anat de pont, però nosaltres, si hi ha gent que ho necessita, doncs estem aquí. Exactament. I recordar-vos que tot el ritual aquest de subscriure-se al canal, d'anar a la campanita, el no sé què, i que tenim el clap clap, que podeu anar i fer-li un colombino. Clap! I així ens ajudeu a mantenir el canal. Clap, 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 clap. Adeu! Adeu! Es vagi molt bé, ens veiem demà.